Cançó del propietari rural. Massa lleig el cant del gaig perquè millori la finca. Plantarem el verd del faig i a l'ombra vinca per vinca. De la bota bec a raig, la cintura encara es vincla. Caço i pesco, i quan ve el maig, a les voreres del cinca, amb cinc o sis amics vaig, i quan tots anem de trinca, no cregueu que sé el que faig.